Nosaltres esperem guanyar i seguir sumant i seguir portant aquesta dinàmica de bons resultats i de bon joc. No podem especular amb els resultats. Sí que és veritat que estem més a prop del primer lloc, però si nosaltres puntuem i guanyem, tot anirà bé. Sí, la setmana de treball ha estat molt positiva. És veritat que ja comença una recta final, ja queden cada vegada menys partits i tot el planter vol participar, tots estan molt motivats i tots volen aportar. Llavors, bé, han d'estar preparats perquè el format ja en si és bastant curt i tot el que quede jo crec que el planter que estigui més implicat no solament amb un 11 sinó amb tota la plantilla jo crec que entrarà molts més punts. Sí, el Génova no està passant un bon moment, està últim i queden pocs partits. Jo crec que si s'ha d'agafar alguna cosa es voldrà agafar en aquest partit. Jo crec que ells vindran amb molts efectius a darrere, jo crec que vindran una mica a defensar-se i poder aprofitar alguna oportunitat i nosaltres aquí a Can Misses hem de jugar amb molt ritme, hem de jugar amb molta velocitat, amb molta concentració i treure el partit endavant. Sí, pot ser. Nosaltres, a diferència de lo que va passar a Ferrolense, que vam tenir 14-15 ocasions clares de gol, aquí a Can Misses hem de ser molt més efectius, perquè els rivals, el fet de tenir la porteria a zero o no encaixar gols, doncs els manté vius. I jo crec que aquí a Can Misses hem de ser molt més determinants perquè generen moltes ocasions de gol. Sí, nosaltres hem de jugar mentalment en mantenir un nivell de concentració molt alt. El jugador s'ha d'acostumar a competir sigui quin sigui el rival. És veritat que vulguis o no vulguis, les motivacions personals dels jugadors tenen molt a veure amb el rival, el context, però és la diferència entre el jugador professional i el jugador que és una mica una muntanya russa, no? Nosaltres hem de millorar amb això. És un format molt petit que tots els equips estan competint per alguna cosa i cap dels rivals ve aquí baixant els braços. Llavors, demà hem de tenir molt clar que amb concentració podem arribar a aconseguir l'objectiu.